grups municipals d'Esquerra Republicana de Catalunya, Montgat en Comú Podem i Som de Montgat, per donar suport a la revisió i anul·lació de la sentència contra Francesc Ferrer i Guàrdia. Qui llegirà la moció? Senyor Hernández, endavant. Moció per donar suport a la revisió i l'anul·lació de la sentència contra Francesc Ferrer i Guàrdia. El pedagog i impulsor de l'escola moderna, Francesc Ferrer i Guàrdia, va néixer a Alella, al Maresme, el 14 de gener de 1859 i fou executat el 13 d'octubre del 1909, després d'un judici amb greus irregularitats i una manifesta falta d'imparcialitat. La seva detenció i posterior condemna a mort es van produir arran de la Setmana Tràgica, el 26 de juliol al 2 d'agost de 1909. La causa per rebel·lió militar que el va condemnar a mort es basava en acusacions sense proves materials ni testimonis directes. Avui, la historiografia coincideix a assenyalar que fou un judici polític i injust, motivat per raons ideològiques i per la persecució d'un pensament lliure i transformador. La vinculació de Ferrer i Guàrdia amb Montgat és especialment significativa, ja que des que va retornar a Catalunya del seu exili francès, el 1901, fins la seva execució el 1909, va residir al Mas Germinal, a l'actual Pla de Montgat. Des d'allà es farà càrrec d'impulsar el seu projecte pedagògic i editorial i el municipi esdevindrà un dels espais on les seves idees educatives van arrelar amb més força. Al barri de les Mallorquines, i davant la inexistència de cap centre educatiu, un grup de famílies compromeses amb la formació dels seus infants va impulsar, l'any 1904, la creació d'una escola racionalista sota la direcció del mestre Albà Rossell i amb la mestra Esperança Figueres. Aquell centre, conegut com l'Escola Moderna de les Mallorquines, s'inspirava en el model pedagògic de Francesc Ferrer i Guàrdia i feia servir el material didàctic editat per ell mateix a través de publicacions L'Escola Moderna. L'escola esdevingué un exemple viu de l'aplicació dels ideals educatius ferrerians, una proposta integral, científica i laica, adreçada a infants entre 3 i 13 anys. L'activitat del centre es mantingué com a mínim fins al 1906. Malgrat les dificultats inicials i la manca de suport institucional, el projecte va aconseguir tirar endavant gràcies a la iniciativa popular i a la col·laboració de mestres joves i compromesos. Aquella experiència va convertir Montgat en un referent del moviment renovador vinculat a l'escola moderna, testimoniant l'impacte social i pedagògic del pensament de Ferrer i Guàrdia al territori. El Parlament de Catalunya, en la seva sessió del 23 d'octubre de 2025, va aprovar una declaració institucional reconeixent la figura de Ferrer i Guàrdia com a clau en la defensa de l'educació lliure i dels drets civils i donant suport a la revisió i anul·lació de la sentència de 1909. Per tot això, l'Ajuntament de Montgat, compromès amb la memòria democràtica, la laïcitat educativa i la reparació simbòlica de les injustícies històriques, considera un deure moral donar suport a la rehabilitació institucional de Francesc Ferrer i Guàrdia, veí del municipi i pioner d'un model pedagògic avançat i emancipador. Per tot això, l'Ajuntament de Montgat manifesta el seu compromís amb la defensa de la memòria històrica i la justícia democràtica i reconeix Francesc Ferrer i Guàrdia com una figura clau en la lluita per l'educació lliure, la laïcitat i els drets civils. També dona suport a la comissió creada per l'Ajuntament d'Alella per impulsar la revisió i l'anul·lació de la sentència contra Francesc Ferrer i Guàrdia, així com a totes les iniciatives que promoguin la seva rehabilitació moral i jurídica. Insta el Govern de la Generalitat de Catalunya a adreçar-se al Ministeri de Justícia del Govern espanyol perquè estudiï i, si escau, iniciï els tràmits per revisar i anul·lar la sentència dictada contra Francesc Ferrer i Guàrdia el 1909. També sol·licita al Departament de Justícia i Qualitat Democràtica de la Generalitat que doni suport institucional i jurídic a aquesta demanda. Reconeix la importància històrica de la presència i influència de Ferrer i Guàrdia a Montgat, així com el paper de l'Escola Moderna de les Mallorquines com a expressió local del seu projecte pedagògic i expressa el compromís del consistori per preservar i difondre aquests valors educatius i democràtics. També impulsarà la recollida, l'estudi i la preservació de la documentació i informació històrica sobre l'Escola Moderna de les Mallorquines, així com aquella informació que vinculi el municipi de Montgat amb Francesc Ferrer i Guàrdia, Albà Rossell i Esperança Figueres, promovent la recopilació de fons documentals i bibliografia relacionada. Així mateix, fomentarà l'edició o divulgació de publicacions sobre el seu pensament i llegat i vetllarà perquè aquest material estigui disponible i accessible a la ciutadania. Expressa el seu suport
a totes les entitats memorialistes, acadèmiques i ciutadanes que treballen per recuperar la veritat històrica i reparar la memòria de Ferrer i Guàrdia, especialment a la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia i a les associacions del Maresme que mantenen viva la seva memòria. I finalment, farà arribar aquesta moció al Parlament de Catalunya, al Departament de Justícia i Qualitat Democràtica, al Ministeri de Justícia, a la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia i a les entitats memorialistes i educatives del territori. Gràcies, senyor Hernández. Alguna intervenció per part dels grups? Senyor Castells. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Bé, nosaltres votarem que sí a aquesta moció, però, clar, des del punt de vista pedagògic i l'escola moderna que va fundar Ferrer i Guàrdia, res a dir, no? És un home que tenia una capacitat excepcional per fer tot això, però, clar, com a persona, personalment, hi ha clars i ombres a la seva figura. No un sant, com s'ha intentat expressar aquí, sinó que és un home també fruit de la seva època, que era un home molt radical, anarquista. No està clar si va participar a l'atemptat contra Alfons XIII i sortint de l'església dels Jerónimos de Madrid, on van morir 25 persones. No està clar si ell tenia participació o no. Tampoc està clar el de la Setmana Tràgica, sembla que no la tenia directament, però això ja es veurà. I només una petita crítica també a tot aquest manifest. Jo aquestes paraules tan rimbombants de memòria històrica, justícia democràtica, veritat històrica, a mi la veritat és que em depassen, no entenc ben bé què volen dir. Però dit tot això, només com homenatge i per el que va fer aquí a Montgat, votarem que sí a la moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Castells. Senyor Fuentes. Sí, gràcies a la senyora Hernández per llegir la moció. Nosaltres aquesta moció té un profund sentit de justícia històrica i democràtica, tot i que el senyor Castell això no ho veu, però nosaltres sí. Francesc Ferrer i Guàrdia va ser condemnat a mort després d'un judici ple d'irregularitats, sense garanties ni proves, per motius estrictament ideològics, i per això la memòria històrica i democràtica d'això. Avui el consens historiogràfic és clar, va ser una condemna injusta que cal reparar, i això s'intenta fer amb aquesta moció i amb el que ha passat al Parlament de Catalunya. Començar també agraint expressament a la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia la iniciativa i la feina constant que fa per mantenir viva la memòria i el llegat pedagògic i cívic del Ferrer i Guàrdia. Aquesta moció neix gràcies a la seva proposta i creiem important reconèixer-ho públicament. També vull agrair als grups municipals d'Esquerra Republicana de Montgat per fer les aportacions i modificacions que s'han fet també a aquesta moció, i a Som de Montgat per incorporar-se també a la presentació d'aquesta moció. Això és un exemple de com la memòria democràtica es construeix millor des del consens i del treball compartit. Per a Montgat aquesta moció té un valor especial. Ferrer i Guàrdia va viure al nostre municipi i aquí va arrelar el projecte de l'escola moderna de les mallorquines, com bé s'ha dit a la moció, una experiència pedagògica avançada, laica i emancipadora que forma part de la nostra història col·lectiva. Donar suport a la revisió i anul·lació d'aquesta sentència no és mirar enrere, sinó fer justícia, reafirmar els valors de llibertat de pensament, l'educació crítica i democràtica. Per tot això, des de Montgat en Comú Podem, donem suport a la moció i animem el conjunt del ple a votar-hi a favor. Primer de tot és que vam llegir també la moció de la Diputació, amb la qual hi ha molts partits polítics que va presentar la moció Esquerra a la Diputació i els altres van secundar la proposta, i vostès van afegir alguns que també tenen a veure de cercar la documentació i informació sobre aquests fets aquí a Montgat, el que podem trobar. Primer punt, el que vostè ha dit, memòria històrica, si s'escau netejar el seu nom. La vinculació amb Montgat, evidentment, encara que va néixer a l'Ella, però va viure quan va tornar de l'exili, i pel seu paper amb l'escola moderna de mallorquines. També, per la part que em toca com a regidor responsable de l'arxiu municipal, tenir el compromís d'intentar trobar informació sobre ell i les persones que també van treballar en aquest projecte de l'escola, i tenir documentació i informació i posar-la al dia. I per part del grup municipal de Som, tornar a repetir que per aquest tipus d'emocions agraïts. Nosaltres ens agradaria en primer lloc agrair a la Fundació Ferrer i Guàrdia per haver cosit la moció, i als comuns també per la proposta i fer de cadena de transmissió, i per la deferència
en cedir-nos la lectura i també a Som, com no, per sumar-s'hi en la seva presentació. A Esquerra, des de fa anys, alguns companys i companyes coneixíem la vinculació de Ferrer i Guàrdia amb la vila i també coneixíem l'existència de l'escola moderna de mallorquines, però sempre havíem tingut molts interrogants per reconstruir aquesta història que no acabàvem de cohesionar degut a que només repescàvem informació dispersa a internet. Esperem que aquesta recollida i estudi de documentació ens pugui aportar respostes i que aquest apassionant capítol de la història de Montgat i dels seus veïns i de la història de l'educació del nostre municipi pugui ser coneguda per totes i tots. Aprofitem també per desitjar que aquest també pugui ser l'inici d'una col·laboració amb la Fundació Ferrer i Guàrdia per tal de poder divulgar la figura i pensament del Francesc al poble, així com també amb la col·laboració amb altres entitats i persones que ens ajudin a rescatar allò que també forma part de la nostra història i de les nostres històries. En el cas de Ferrer i Guàrdia potser tenim un accés a la informació més fàcil, però també hi ha grans desconeguts i desconegudes en aquesta història, com és Alba Rossell o Esperança Figueres. Diria que l'any 2024, no fa tant, es va editar un llibre que es diu Hacia el Ideal, que recull la vida i pensament d'Alba Rossell, i tant de bo qualsevol dia puguem tenir en aquesta casa, a la Biblioteca Tirant-lo Blanc, el seu autor, en Sergi Llanes, i que ens pugui explicar més a fons la vida també d'Alba Rossell, que era un mestre profundament crític i d'una ment inquieta. I si l'Albà ja ens era prou desconegut, l'Esperança Figueres de moment ens és una absoluta incògnita. Pensem que l'ideal anarquista que compartien aquestes persones forma una part rellevant de la història del pensament polític de Catalunya, també de la nostra història, i cal reconèixer les seves contribucions en l'avenç en matèria de llibertats, sigui o no sigui el nostre plantejament, creiem que és de justícia esmentar-ho. També afegir que seria bo poder incorporar aquests noms als carrers de la vila per poder-los rendir homenatge, i és precisament el barri de les Mallorquines l'únic de Montgat que té en els seus carrers el nom d'una mestra del municipi, que és el carrer Doña Amadea. I finalment agrair a les entitats que impulsen la campanya Justícia per Ferrer, l'Ajuntament d'Alella, la Fundació Ferrer i Guàrdia, la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya i la Societat d'Història de l'Educació dels Països de Llengua Catalana. Esperem que des de l'Ajuntament de Montgat puguem sumar per impulsar aquesta campanya en favor de la memòria històrica i la justícia per mitjà de l'anul·lació d'aquesta sentència, i aprofitar també per recuperar el llegat i reivindicar els ideals que en Francesc, l'Alba i l'Esperança defensaven. Una educació laica, mixta i emancipadora. Gràcies.